Bé, jo diré molt poca cosa perquè me sent com a cohibida i tot. Ha estat un nom plens, tota aquesta història dels relats, però el primer que sí vull dir, i ella també ho diu, és que ho he d'agrair a ells dos perquè a veure, haguera quedat amb una cosa que potser amb el pas del temps me n'oblidàvem i no ho sé, i així ells li han donat vida i per jo també ha suposat un regal, tot el que això significa. El fet aquest de s'escriure i tot això, jo me ve de molt en fora, és cert. Avui aquestes setmanes que he hagut d'anar pensant més, pensava, i quan vaig començar? I bé, el que recordo així més antic era, tu ja ho has citat una mica, però no, era encara més antic això. Mon pare, en Jaume Febrer, va ser durant uns anys el president de l'Associació Catòlica de Pares de Família i feien un butlletí. I em sembla que vaig començar per allà, damunt de 16-17 anys, a fer petites col·laboracions. I una cosa te dus altres. També és cert que es llegir, jo m'ha fet escriure i escriure i llegir ha estat un... Les dues coses sempre han anat molt unides i hi ha hagut temporades que ho deixes més de banda per circumstàncies, però, bueno, si tens aquella cosa de dir ai, mira, un dia has fet un viatge i d'ho faràs diari, o qualque coseta, no ho he anat deixant mai. El que passa és que també som molt bessuda, això també és cert, i quan m'hi posava, sobretot quan anava a escola d'adults, eres diantres, feia com els fiets, ai, no he fet els deures, i com que mos deien escriure un relat o el que fos, clar, mos havien de posar. I ja un racó que per jo ha estat ara ja d'adulta, de gran, dins Ca Nostra, era la cuina de Ca Nostra. Si era l'hivern, el matí m'aixecava de matí, encenia l'estufa i damunt la taula de la cuina em posava a escriure. Bé, i és això, un poc... No sé, el de relats, a veure, se me va ocórrer precisament perquè havien de fer... Jo ja havia anat fent cosetes, però com que en el darrer curs que vaig anar, a Mariana Fernández, que per cert també li agraeix moltíssim. Què dir de records? Jo me sembla que recordar és una cosa meravellosa, que si podem recordar, i sobretot recordar els bons, els moments polits de la nostra vida, que això ens ajuda a viure. No recordar en sentit de dir, ai, en aquell temps i tot era més polit. No, però saber reconèixer que has tingut una infància feliç, o no feliç, però bueno, que tota una vida, tot un bagatge, el pots anar assimilant i el pots deixar dins el teu calaixer de records. I bé, res més, molt agraïda a tots vosaltres. És un llibre senzill i no sé què he de dir més perquè no pretenia grans coses, però ara aquí el veig fet, estic molt contenta i vos ho he d'agrair sobretot als lectors, als que l'heu comprat, en editar i en Jordi, tot repetir, perquè ells han estat els que m'han animat, en Tomeu, l'altre fill, si un dia surt una altra cosa ja li donaré més feina a ell. I bé, moltes gràcies i espero que amb aquest senzill acte de qualque manera ens han trobat i ara faríem una mica de tertúlia, si us sembla, i vosaltres, una picadeta, i vosaltres, si me voleu demanar res, o aquí estic. Perfecte.
Hi ha una